pintura. Ajá. Y de dibujo. Y otros que quieren hacer manualidades. No hi ha hagut pillatge, no hi ha hagut destrucció, però llavors sí que quan obres una casa amb un autobús explicar alguna cosa, perquè per exemple explicar alguna cosa, perquè la gent entengui millor de l'illa i entengui millor d'ala. La sal la transforma en una reina un coll de girafa. De manera que el cap que veiem, que no sabem què és la reina de Saba, de fet no és el cap de la reina de Saba, perquè és tindria un coll massa llarg. És aquells jocs visuals que m'he liderat a fer sempre. És que els últims anys de Dalí va ser molt important, perquè quan Dalí vivia, dormia aquí a Cuba, l'any 82, estava a l'habitació que ara veurem, sortia molt poc sovint de la seva habitació, per anar al taller, que també ho veurem, o per baixar baix a la tomba, a estar un rato allà aquell banc que hem vist per estar amb la gala, o bé se sentava en aquest sofà. I en aquest sofà se sentava especialment quan venia l'Antoni Mitxot, que era l'única persona que li donava vida cultural. I va ser part de la legítima de Cecília Eduard, la seva filla. Bueno, aquí bàsicament doncs, era la seva zona de lectura i tenia el seu equip de música,